Uala! Uau! Ostres, això no m'ho esperava. Alguna vegada has tingut aquesta reacció en alguna de les teves experiències de compra? Si ets del que l'has tinguda alguna vegada, estaràs d'acord amb mi que és una experiència de supersatisfacció com a client, que et fa veure aquell negoci amb uns altres ulls. Ara bé, si ets d'aquelles persones que no ha tingut mai una reacció d'aquestes de uau quan ha anat a comprar un producte o un servei, t'he de dir una cosa, no ets un cas aïllat. De fet, és el més habitual que una persona, quan va comprar un producte o va contractar un servei, el que li passa és que just satisfà la seva expectativa d'obtenir aquell producte i aquell servei. Res més. Queda content? Queda contenta? Sí, però podríem dir que es queda indiferent en relació al negoci, que li ha ofert allò que ella estava buscant, igual que li podria oferir un altre negoci. Sense oblidar que algunes vegades no passa ni això. És aleshores quan emprenyats o emprenyades deixem un comentari negatiu sobre el negoci, deixant de volta i mitja el servei que hem obtingut o la qualitat del producte o del servei. És evident que tu no vols que els teus clients surtin del teu negoci tenint aquesta última reacció, però possiblement tampoc no t'acaba de convèncer que aquests clients surtin només contents i indiferents en relació al teu negoci. Per això, el que t'has de preguntar és: què pots fer per aconseguir que els teus clients tinguin una reacció més similar a aquesta d'aquí? Uau! Si et quedes una estoneta, només una estoneta més amb mi, t'ho explico. Coneixes o et sona el nom de Richard Branson? No? Doncs mira, te'l presento. Aquest és en Richard Branson. Richard, digues alguna cosa. No. Està pensant, està reflexiu aquí en el seu sofà. No és que sigui maleducat, és que està pensant moltes coses. I és que aquesta persona és un dels grans gurús del màrqueting. I entre moltes de les coses que ha dit, una és la que ens interessa pel tema que estem tractant en aquest vídeo. I diu: la clau de l'èxit està en enfocar-se en les necessitats reals dels consumidors i no només satisfer-les, no, sinó excedir-les. Doncs ja està, ja tens la solució. Ja t'he dit que era un vídeo curt. Vinga, fins aquí el vídeo d'avui. No, que és broma. Com vols que et deixi així? A veure, és cert que aquesta frase recull l'essència d'allò que ens cal per aconseguir el que s'anomena aquest efecte uau en el nostre client. I això ens porta a que el primer que hem de fer és identificar 3 aspectes del nostre client ideal. El primer aspecte és saber quines són aquestes necessitats reals. És el que podríem dir els punts de dolor del nostre client, les seves preocupacions, els seus desitjos, allò que està buscant i el que vol donar resposta amb la compra d'un producte o contractant un servei. D'això no en parlaré, perquè tens aquí un vídeo on te'n parlo específicament. Per tant, anem a centrar-nos en els altres 2 aspectes. El primer que has d'identificar és què és allò que espera quan el teu client ideal va a comprar un producte o a contractar un servei com el que tu ofereixes. Però encara cal fer un altre pas si el que volem és excedir les seves expectatives. Per això, també hem d'identificar què és allò que no espera el nostre client ideal però que li agradaria rebre o experimentar en el procés de compra o també en un moment postvenda, per exemple. Arribats fins aquí, ha arribat el moment clau. Un moment crucial que tenen tots els vídeos de màrqueting. Allò que t'estàs preguntant ja fa uns minuts i que necessites respondre sí o sí abans de continuar veient aquest vídeo. Nani, això de què em serveix? Doncs com que no vull que te'n vagis, t'ho explico. Et serveix per 3 coses. M'encanta el número 3, ja ho pots veure. La primera cosa, et permet identificar els punts forts i els punts febles del teu negoci en relació a la seva capacitat de donar resposta a les expectatives del teu client ideal amb el teu producte o el teu servei i amb l'experiència de compra que li ofereixes. Una segona cosa per la que et serveix, que és que et permet plantejar canvis i millores en l'oferta dels teus productes, en l'oferta dels teus serveis, en la manera de plantejar l'experiència de compra adoptant la perspectiva del teu client ideal.
I tercer aspecte molt important, enfocar millor la teva comunicació per destacar aquells elements que responen a les expectatives del teu client ideal i deixar entreveure aquelles que el deixaran amb la boca oberta per no aixafar l'efecte sorpresa, no? I aconseguir més aquest efecte uau. Si a més de tenir en compte això, tens en compte altres elements com el nivell de consciència o el nivell de transformació que li estàs oferint amb el teu producte o amb el teu servei, encara tindràs molts més elements per poder connectar amb el teu client i generar vendes. Però d'això ja parlaré en altres vídeos. Si no te'ls vols perdre, només has de fer una cosa. Què serà? Què serà? Subscriu-te! Vale, perdoneu, m'he vingut una mica amunt. A veure, ara que ja estem situats en la utilitat del tema d'avui pel teu negoci, anem a concretar aquelles qüestions que t'han de permetre identificar quines són les expectatives del teu client ideal. La primera qüestió, i segurament la més important que ha de guiar la resta del procés, és la següent. Adopta la perspectiva del teu client ideal. Potser ja ho has sentit alguna vegada, però la teva opinió sobre el teu producte o servei o l'experiència de compra que tu ofereixes No val res. allò que importa és el que opina el teu client en relació al teu producte, al teu servei o l'experiència de compra que tu ofereixes. Per això, serà molt important pensar en allò que és important per ell i no allò que és important per tu perquè encaixa amb el producte o servei que tu ofereixes o perquè encaixa amb l'experiència de compra que tu tens establerta. Fer això seria com fer-se trampes al solitari. A partir d'aquí t'has de fer dues preguntes. La primera, què és allò essencial, què és allò imprescindible que busca el teu client ideal en una experiència de compra? De manera que un negoci que no tingui això essencial, això imprescindible, per aquesta persona no serà una opció vàlida. Un exemple extrem, però a la vegada també molt il·lustratiu del que vol dir aquesta frase o aquesta pregunta és: per un client d'una botiga de roba, serà essencial i imprescindible que aquesta botiga tingui emprovadors. Ole tu, ole tu. Sí, ja he dit que era extrem, perquè de fet, un provador és un element essencial no només per al client ideal d'una botiga de roba, sinó per qualsevol client d'aquesta botiga. Així que, doncs, donem-li una volta més. Què passaria si, per aquesta botiga, el seu client ideal tingués la característica de ser un autèntic Instagramer? En aquest cas, pel perfil d'aquesta persona, potser ja el provador no és suficient, no és allò que és essencial, sinó que el que seria essencial potser és que aquest provador disposés d'un element que permetés penjar el mòbil i poder-se fer la fotografia, el selfie, en millors condicions, des d'una bona perspectiva, etc. O que la botiga, per exemple, disposi d'un espai molt ben il·luminat perquè les persones es puguin fer allà les fotos amb la roba i després poder-les penjar a les seves xarxes socials. Pensa en allò que faria que els ulls del teu client ideal brillessin de felicitat. Que la seva boca quedés totalment oberta. Que el seu cor bategués de l'emoció d'haver obtingut una experiència inesperada però que sempre havia desitjat. Vale, sí, potser m'he posat una mica romàntic i això ha sonat una mica cursi, però aquesta és la idea. No sempre calen grans coses per aconseguir aquesta reacció en els clients. De fet, a vegades només centrant-se i fixant-se en els detalls ja n'hi ha prou per aconseguir una experiència única del teu client. En aquest vídeo d'aquí, precisament t'explico 3 accions senzilles de com millorar l'experiència de compra del teu client Amb petits detalls. La clau és que busquis aquelles accions que encaixen amb les expectatives i els desitjos del teu client ideal i que el deixin bocabadat, esmaperdut, al·lucinat, flipat, amb aquell efecte uau. I fins aquí aquest vídeo. Espero les teves opinions, suggeriments, propostes, idees o el que vulguis compartir aquí sota. Que et fa mandra? Que no tens res a dir? Doncs mira, cap problema. Només falta que li donguis el like i ja està. I ara, a treballar. Aquí seguim a tope amb vitamina D i el màrqueting digital per fer créixer el teu negoci local. Que encara no t'has subscrit? Més fàcil impossible. Fes clic aquí. I si a més li dones a la campaneta, no et perdràs ni un dels vídeos que vaig penjant. Que el que vols són més vídeos com aquest. Molt fàcil.
Fes clic aquí i aquí en tindràs uns quants.